Bé, ja estem tancant la rotllana exterior. Recordem al públic que si us voleu afegir i teniu ganes de ballar, endavant, la rotllana és oberta. Bé, demanem als gegants que es vagin preparant també, que faran entrada al mig de la plaça per ballar també aquesta sardana de germanor. Fan entrada a la plaça els gegants de Montornès, els gegants moros petits de Sitges i el gegant Ramon de Cunit. Recordeu, colles que ballen dues tirades de curts i dues de llargs. Donem la paraula al regidor de Cultura de l'Ajuntament de Sitges, el senyor Albert Oliver Rodés. Bé, bona tarda a tots i a totes. Bona tarda, colles. Seré breu. Esteu preparats, esteu preparades per ballar, que és el que venim a fer aquí. Només agrair-vos la vostra participació. Són 34 anys
de concurs que celebrem aquí a Sitges i compartir una reflexió